Els pous de la neu que existeixen al Parc Natural de la Font Roja, sobretot alguns d'ells es troben en mal estat, inclús amb risc de caure en terra i perdre's per a sempre. D'ací que el Consell Rector del Parc Natural hagi demanat tant a l'Ajuntament d'Alcoi com al DIBI un esforç per tal d'esclarir quina és la propietat de cadascun d'ells per a poder dedicar-li partides pressupostàries que impedisquen precisament que formen, que passen a ser part de la història, però de la que no es veu. El que vol el Consell Rector és que els neveros encara estiguen vius a la Font Roja. És la notícia que es destaquem en aquesta jornada de dilluns, dia 28 de maig. Estem ja pràcticament donant per clausurat aquest quin mes de l'any 2018. Nosaltres, com cada dia, sí, a Informatius TV, encetem nova edició recollint tota l'actualitat de l'Alcoi, el Comtat i la Foia de Castalla. Comencem. Centenars d'escolars participen en la 13a edició de les mini-olimpiades amb diversos esports a Ibi. La primavera Sagrada Família enceta les festes de barri que recorreran Ibi durant l'estiu. Alcoi estrena en juny els Jocs Olímpics per a xiquets de l'Escola Poliesportiva d'Iniciació. Una jornada per a crear horts urbans atrau a desenes de persones a la casa Tapen a Donil. Ja ho han vist, notícia destacada d'aquesta jornada de dilluns, dia 28 de maig. Eixa petició per part del Consell Rector de la Junta Rectora del Parc Natural de la Font Roja, on estan englobats tots els ens que formen part d'aquest engranatge natural, inclòs en la Red Natura 2000 a nivell comunitari. Una demanda que s'ha fet extensible ja ve de temps anteriors als ajuntaments d'Alcoi i d'Ibi, ja que alguns dels pous de neu que existeixen aquest parc natural estan en el terme d'una localitat o d'altra, però pertanyen a altra localitat diferent, i això burocràticament impedeix l'arribada d'inversions en reformes i en consolidacions d'aquestes infraestructures que formen part de la història d'aquestes mateixes comarques, del primer comerç que va existir pràcticament a elles. Eixa demanda es centra precisament en que permuten les propietats d'eixes caves, d'eixos neveros, per tal d'aconseguir finançament i consolidar-los abans de que siga massa tard. El comerç de la neu i el gel va ser un dels primers que es van dur a terme a nivell comercialment relativament important a les comarques centrals valencianes. Aquesta zona engloba pics amb més de 1.000 metres d'alçària, en els quals es registraven importants nevades durant l'època més gelada de l'any. Per a garantir la permanència del gel, a les muntanyes de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla es van construir desenes de pous de neu baix terra. En ells es va iniciar fa dos segles un comerç que va nodrir de gel a la muntanya alacantina i també a la costa. Però la modernitat, amb els electrodomèstics, va acabar fent obsolet l'ús de les caves a la muntanya alacantina, que porten dècades sent colpejades pel pas del temps, la meteorologia i l'abandonament. Al Parc Natural de la Font Roja existeixen diverses d'aquestes estructures, però la situació que caracteritza la seva propietat impedeix, pel moment, desenvolupar tasques de manteniment. Algunes de les caves, com la del Cimarro, es troben al terme d'Ibi, però són de propietat alcoiana, cosa que passa a la inversa amb la de Coloma. Els dos ajuntaments encetaran pròximament una ronda de reunions per a acordar les permutes en les propietats que permeten executar treballs de rehabilitació als pous de neu de la Font Roja, abans que siga massa tard. Els darrers anys han entrat en un estat de degradació, sobretot alguns en concret. No? A més, és una qüestió que des de la Junta Rectora ja s'ha treballat en diverses reunions des de fa alguns anys, i el que sempre hem sol·licitat ha sigut que s'introduïsquen mesures d'actuació per a mantenir l'estat en el que estan en un primer moment i després per a recuperar. És a dir, primer anem a evitar que es degradi més i després recuperem. Al final, com bé comentes, és un patrimoni important del parc, que manifesta l'ús que ha tingut en anys anteriors, en segles anteriors, amb el comerç de la neu, i que per tant també s'han de protegir i de potenciar el seu coneixement. El que van fer en missa resolució de la Junta Rectora va ser instar als dos ajuntaments a que es posaren en comú el seu treball i que intercanviaren els seus cromos, no?, per dir-ho d'alguna forma, i les propietats que puguen ser cadascuna del municipi que té el terreny en concret, val? I es consta que els ajuntaments estan treballant per a trobar una solució que d'alguna forma ja doni una propietat específica i concreta, i a partir d'ahí buscar fons per a rehabilitar. Solucionar els entrebancs burocràtics en quant a la propietat dels pous de neu és el primer pas per a consolidar aquestes estructures, exemples de la història de les comarques interiors de la província d'Alacant.
Després, cada ajuntament haurà de programar inversions, tal i com ve reclamant la Junta Rectora del Parc, amb les que recuperar les caves com a important atractiu turístic que afegir a la riquesa natural del paratge. Les propietats estan clares, però jo pensem des de la Junta Rectora que és necessari, no, fer-hi la permuta, val? Perquè moltes vegades al final, si tens una propietat que esteu prestant en l'altre terme municipal, pues li lleves més atenció, no? I actues en altre patrimoni que sí que esteu i està dins del teu terme municipal, no? D'ahir la sol·licitud i la instància dels dos ajuntaments a que treballarem de forma conjunta. Font Roja té diversos tipus de patrimoni, no? Que és el que li dona un valor a aquest espai, val? Ningú nega el valor natural, no? De la flora i la fauna. I hi ha un altre patrimoni que és l'històric i és l'etnològic i és el cultural i és el que deriva d'altres usos com pugui ser els pous de neu, val? Perquè són vestigis de el que avui en dia és el parc, però del que va ser en el passat. I per tant, recuperar aquest tipus de patrimoni que en el moment en què cauen i ja deixen de tenir valor, ja és molt més difícil d'actuar, no? Per això el que considerem i el que pensem és que bueno, anem a actuar, anem a mantenir-los com estan i anem a recuperar-los, perquè en el moment en què decaiguen ja serà impossible. Aquesta reivindicació de la Junta Rectora de la Font Roja naix d'una proposta del CAEA, el Centre d'Estudis d'Alcoi, a tenor de l'elevat valor que tenen els pous de neu com a elements patrimonials del Parc Natural. Aquest cap de setmana la Vila Diví ha registrat una nova edició i en van unes quantes de les seues mini-olimpiades recorden aquest esdeveniment que val també de final de curs als escolars de la localitat. Centenars d'ells han participat en les diferents modalitats esportives que durant les jornades de divendres i dissabte han mantingut ben ocupats aquests centenars d'escolars i vences amb una nova edició de les mini-olimpiades. El sistema educatiu espanyol, tot i les seues anades i vingudes en funció dels canvis de govern que es produïsquen a Moncloa, manté entre les assignatures que han d'aprovar els escolars la pràctica esportiva. Es tracta, a banda d'una part de l'expedient acadèmic, també d'una necessitat per a la salut dels més menuts, que milloraran el seu estat físic i la seva qualitat de vida gràcies a l'esport. Per això existeixen les escoles esportives municipals a bona part de les poblacions de l'interior alacantí, moltes de les quals celebren també un fin de curs per a elles. És el que ha ocorregut a Ibi amb una nova edició, la que fa 13 de les seues mini-olimpiades, en les que participen la immensa majoria dels alumnes dels centres escolars de la localitat. Durant les jornades de divendres i dissabte han sigut centenars els joves i beruts que han passat pel poliesportiu Rubén Plaza de la Vila Joguetera per a practicar diverses modalitats esportives, en les que competeixen en representació dels seus respectius centres escolars. Futbet, tennis, bàsquet, pàdel, badminton, patinatge, gimnàstica rítmica, ball, escalada i un llarguíssim etcètera formen part del ventall de disciplines que els joves de la localitat practiquen amb les mini-olimpiades. L'esdeveniment comença divendres de vesprada amb l'encesa de la torxa, un dels moments més esperats pels menuts abans de gaudir de dues jornades centrades en l'esport, en les que ningú guanya ni perd, ja que tots els participants reben la seva medalla. Des dels alumnes més menuts fins als més majors participen en aquest esdeveniment que pràcticament marca la fi del curs escolar i l'inici de les vacances estivals als escolars de la localitat. No sols es competeix en les instal·lacions iberudes, sinó que també es duen a terme exhibicions de ball, escalada o patinatge, dins d'una iniciativa amb la que IBI vol conscienciar els seus joves de la necessitat de mantenir una regularitat en la pràctica esportiva al llarg de tota la vida. Ens quedem encara a Ibi, una localitat on aquest cap de setmana ja han començat les seues tradicionals festes de barri que durant els darrers propers mesos, millor dit, durant juny i juliol, especialment acabant en setembre i amb el parèntesi d'agost, tindran diferents escenaris a aquesta localitat. Cada vegada, cada setmana, un barri celebrarà les seues tradicionals festes de barri i ja són molts anys que venen celebrant-se a Ibi. Finals del mes de maig sol ser, any rere any, les primeres dates en què Ibi s'endinsa en altra de les seues tradicions, que ve celebrant-se des de fa anys i gràcies a les convocatòries que duen a terme els veïns dels diferents barris de la localitat. En aquestes dates s'enceta el calendari de festes de barri, que durant tot l'estiu tindran a les diferents zones d'Ibi celebrant festejos. El primer torn ha sigut per a l'Associació de Veïns de la Primavera Sagrada Família, que durant tot el cap de setmana han estat gaudint de diferents activitats lligades a la cultura, la germanor i la diversió.
Des de divendres, el ball, la música i la bona taula s'han apoderat d'aquesta zona de la Vila Joguetera, que enceta un calendari d'esdeveniments en el que tenen un elevat protagonisme els menuts. Yo soy de afuera, pero bueno, soy socio aquí. Todos los años, además yo fui también vicepresidente de aquí. Sí, va, cada vez va peor. Peor en el sentido que menos gente va viendo y todo eso. Desde hace tiempo, bien. ¿Todo está bueno? Carne frita, patatas fritas, pimientos, comida de las personas obreras de antes. Bueno, pues yo ahora no vivo aquí en el barrio, sigo siendo socio, vivo en la ciudad deportiva, estuve aquí viviendo 24 años en el barrio y seguimos con las costumbres de antes. La verdad es que se mantiene la tradición desde un principio, seguimos tratando de echar un día bueno en convivencia y el secreto es pues, tratar de hacer de comer aquí para todos los vecinos y echar un día bueno, que es lo importante. D'ara endavant, pràcticament cada cap de setmana fins mitjans de juliol hi haurà festa a un dels barris iberuts. Els hem parlat de les miniolimpiades que s'han celebrat a Ibi aquest cap de setmana, però no de les que van a celebrar-se també a la ciutat d'Alcoi. En aquest cas, el dia 6 de juny és la primera convocatòria d'aquests Jocs Olímpics, com se li ha vingut a dir a la capital dels Ponts, que a més valdran també com a fi de curs de les escoles poliesportives municipals. Alcoi és altra de les localitats de les comarques de la muntanya alacantina que ha convocat una nova iniciativa per a clausurar el curs Torn a l'esport i adreçada a part dels escolars de la ciutat. Concretament, són els alumnes de 6è de primària els convocats als primers Jocs Olímpics Escolars que tindran lloc el proper 6 de juny a les instal·lacions del poliesportiu Francisco Laporta i en les quals es disputaran fins a 8 modalitats esportives. En total són quasi 600 xiquets els convocats a aquest esdeveniment esportiu que naix arrel de la creació, ara fa 4 anys, de l'Escola Poliesportiva d'Iniciació de la Ciutat dels Ponts. Aquest ens es va fundar amb la intenció de contagiar als menuts l'amor per l'esport i a hores d'ara són prop de 4.000 els escolars que poden practicar esport d'amella, tot i els pertanyents a l'educació primària. L'Escola Poliesportiva d'Iniciació és un projecte que va començar fa 4 anys com ho coneixem ara. Sí que van haver uns intents abans de fer-se dins de lo que era l'horari extraescolar, però que no va tindre l'èxit que s'esperava i que fa 4 anys van decidir introduir-lo dins de l'horari escolar i introduir-ho dins dels centres escolars de la nostra ciutat. Per què? Pues bueno, perquè el centre escolar constitueix el centre de referència de l'esport en aquesta edat. I els objectius que té aquesta EPI és la de familiaritzar, primer, en les diferents modalitats esportives per a que després, a partir dels 12 anys o una miqueta abans, cada xiquet o xiqueta pugui especialitzar-se en la modalitat esportiva que desitge. L'Escola Poliesportiva d'Iniciació introduïs, a més, noves modalitats esportives als col·legis. El passat divendres ja els anunciàvem una iniciativa que ha tingut lloc aquest mateix cap de setmana, en aquest cas a la casa Tàpena de la localitat d'Onil. Es tracta de transportar a les persones que així ho vulguin els conceptes necessaris per atendre el seu petit hort bé en els balcons o bé en els seus patis. Desenes de persones han acudit a aquesta iniciativa. Desenes de persones s'han concentrat en la coneguda com a Casa Tàpena, una edificació a les afores de la Vila d'Onil que alberga un jardí mediterrani i diversos horts i camps per a conèixer de quina manera poden crear els seus propis horts urbans sense eixir de casa. És la intenció de la jornada que s'ha dut a terme aquest dissabte a la Vila de les Nines i amb la col·laboració de la Diputació d'Alacant. Onil vol que els seus balcons lluïsquen amb més vegetació, que a banda de millorar l'estètica, també pot aportar aliments saludables i ecològics als que sembren aquest tipus d'hort. Tomàquets, encisam, bledes i una llarga llista d'hortalisses, i no únicament flors, poden ser criades amb únicament un pati o balcó per albergar-les, seguint els consells que els experts han divulgat a les desenes de persones interessades en cultivar els seus propis productes agrícoles sense eixir de la seva llar a Onil. Encara tenim més punts d'atenció informativa d'aquest passat cap de setmana a les comarques interiors de la província d'Alacant i, com sempre, les repassem en breus.
La marea marró, la dels pensionistes en lluita per unes pensions dignes, no cessa, no para a les comarques interiors de la província d'Alacant. I de fet, aquest cap de setmana, de nou, la bandeja d'Alcoi i la plaça d'Espanya s'ompliran centenars de persones que segueixen reivindicant unes pensions dignes i sobretot la garantia de que aquestes pensions vinguin, seguisquen produint-se i prestant-se al llarg dels anys que vindran i per a les generacions que vindran. A més, aquesta protesta ha tingut un caire encara més pujat de to, si cal, degut a la sentència que tots hem conegut del cas Gürtel, que inculpa el govern del país d'Espanya en presumpte finançament. I ha acreditat no presumpte finançament il·legal a un CaixaB. Fins a 28 poblacions de l'Alcoi, el Comtat i la Foia de Castalla es beneficiaran de les ajudes que la Diputació d'Alacant ha llançat per a enllestir les escoles municipals a cadascuna d'aquestes poblacions, que són pràcticament la totalitat de les comarques interiors de la província d'Alacant. Ajudes que van des dels 1.200 fins als 11.000 euros en funció del tamany de la població i de les activitats que desenvolupa cadascuna d'aquestes escoles. La dotació total d'aquest pla per a tota la província, més de 120 localitats són les que es veuran beneficiades, arriba als 570.000 euros. I us parlem d'un succés que, si en hivern ja sol ser més o menys habitual, encara que en petites extensions que ara a l'estiu no se poden imaginar, un nou incendi, com el que ha tingut lloc a la pedania Morera de Turballos, on s'han cremat més de 2.500 metres quadrats de matolls i de mont baix, a més d'una petita xopada. Es tracta d'un incendi que els propis testimonis diuen que es deu al calor. No obstant, imaginem que algun punt d'ignició per al foc faltaria. La ràpida acció de bombers, brigades forestals i brigades d'emergència, a més d'un mitjà aeri, ha aconseguit aturar aquestes flames abans que es feren més grans i afectaren a més parts tant des de la localitat de Turballos com de la resta del terme de Muro. Fins a aquest punt d'arribar a l'actualitat que es refereix exclusivament a les comarques interiors de la província d'Alacant, d'ací a l'Alcoi, el Comtat i la Foia de Castalla. De seguida repassem amb petites pinzellades algunes de les principals notícies que ens apropen els nostres companys des de la veïna comarca de l'Alacantí. Es parlem d'un esdeveniment, alguns de vostès talvolta el coneguen, Alacant Desperta, que ha tingut lloc aquest cap de setmana precisament a la ciutat d'Alacant, amb més de 300 activitats i milers d'assistents durant tota la jornada de dissabte. Aquest esdeveniment multicultural que el que fa precisament és barrejar això, diferents vessants culturals amb diferents persones, però això sí, per a totes les edats i per a tots els gustos. Tres dies de cultura, con identidad propia. Siete escenarios u odiseas en que la cultura base toma forma. Más de 300 actividades en las que artistas y público conviven y comparten arte y experiencias en un singular festival. Son siete espacios distintos, muy diversos, para toda la familia, actividades desde por la mañana hasta bien entrada la noche. Es una demostración de que Alicante está despertando, que hay un montón de gente, este año más de 500 personas involucradas en el festival. Creo que es una gran demostración de que nos podemos organizar y que podemos hacer lo que queramos, cuando queramos, que nadie tiene que decirnos qué es cultura, ni cuándo hacerla, ni dónde hacerla. El Castillo de San Fernando acogió un año más este espacio en tres días repletos de actividades. Talleres, proyecciones, meditación, teatro, poesía, exposiciones, tai chi, alfarería, deportes adaptados, astronomía y, por supuesto, música de todos los géneros. Reivindicamos un poco la cultura de base, el arte libre, la libre expresión y, sobre todo, la posibilidad de ejercer una acción, en este caso un festival, a través de la colaboración ciudadana. Este evento de carácter gratuito se ha consolidado como un referente para impulsar a artistas profesionales y no profesionales de diferentes puntos de la provincia. ¿Cuál es el fin de este festival? Pues que todos podamos disfrutar de esto, que los artistas que están naciendo y que quieren expresarse y no tienen lugares para poder hacerlo y escenarios donde poder hacerlo, pues pueden hacerlo aquí.
Un festival que ha conseguido la convivencia intergeneracional, multicultural y multiétnica, reuniendo la cultura base de Alicante. Les dones són les autèntiques protagonistes de la 15a edició del Festival de Cinema d'Alacant, que es va encetar el passat divendres i que continuarà al llarg de tota aquesta setmana fins al proper dissabte 2 de juny. Si tuviésemos que definir el Festival de Cine de Alicante de este año, podríamos hacerlo con dos palabras, mujer y mediterráneo. Y es que la apuesta del festival en esta, su 15 edición, es la de empoderar a la mujer también en el mundo del cine y hacerlo con la vista puesta a nuestro territorio. En la muestra, que comenzó el 25 de mayo y continuará hasta el 2 de junio, se proyectarán 6 películas en sección oficial. La gala inaugural tuvo lugar este viernes y fue presentada por Luis Larrodera y asistieron a autoridades y caras conocidas del cine nacional. Este festival lo he visto casi crecer, podríamos decir, le tengo muchísimo cariño y ser jurado para mí fue una experiencia, fue un privilegio. Además, nosotros estábamos capitaneados por Antonia San Juan, a la que adoro, me lo pasé muy muy bien, estaba también Ramón Margareto, que acaba de entrar por aquí, y... fue genial. Además se siente como mucho cariño, ¿sabes? Porque por un lado llegas a Alicante y es una estación que has visto 80.000 veces, que la pisaba cada vez que me iba a Madrid cuando estaba estudiando, entonces hay algo como de añoranza. Y venir hoy aquí y ver tanta gente expectante, ¿no? Y con ganas de acercarse a las pantallas españolas, pues es un honor. Siguiendo con esta línea de un evento con nombre de mujer, el acto de inauguración rindió homenaje a 3 mujeres destacadas en el ámbito cinematográfico. María Ripoll, Verónica Echegui y Blanca Portillo recibieron premios de este festival y se mostraron muy emocionadas. Que es la primera vez que me dan un premio a mi trayectoria, que me ha sorprendido mucho, que me ha hecho muy feliz y además en Alicante, ¿no? Que es como, yo tengo una tía y unos primos que vienen aquí, yo he venido mucho a verles y es como mi ciudad favorita porque siempre me ponía de comer, de turrón, de horchata, me ponía en verano fina y cuando me dijeron, es en Alicante, que encima este teatro lo conozco, es una maravilla. Me emocioné mucho porque, bueno, también al saber que era con Blanca Portillo o con María Ripoll, que es una de mis mejores amigas, pues imaginaos, ¿no? Tengo pocas palabras para decir, mucha emoción. Es muy bonito estar aquí y además que te den un premio como este, parece mentira, ¿no? No sé, es como un sueño hecho realidad, estoy muy contenta, es un teatro que me encanta. Sigo este festival y por fin estoy aquí y encima con un premio tan importante, o sea que muy contenta. Es muy bonito que te den premios y son momentos que la profesión es muy dura y que de repente te reconozcan es súper bonito. El evento, que contará con diferentes actividades que pretenden sacar a la calle el cine nacional, con eventos como el Cine en la Calle, que ya ha empezado a tener lugar en algunas plazas públicas de la ciudad, terminará con una entrega de premios de hasta 3.000 euros. Aquestes són les informacions que ens aporten els nostres companys d'Alacantí Televisió des de la comarca veïna. Abans d'acabar amb aquesta edició d'Informatius TVA, repassem també petites pinzellades per les informatives que ens arriben de forma institucional a nivell regional. Parlem de música perquè el Consell de la Generalitat Valenciana ha declarat bé d'interès cultural immaterial precisament a la música popular valenciana, la que interpreten les centenars de bandes que existeixen arreu de tot el País Valencià i que enguany aquest cap de setmana s'han congregat en l'estadi de Mestalla, batent inclús alguns rècords mundials. El Consell ha aprovat un conveni amb la Fundació Secretariado Gitano per un import de 150.720 euros per enguany. Es tracta d'un conveni que té com a objectiu general la millora de la inclusió social de la població gitana del territori valencià mitjançant una actuació integral que promoga la lluita contra la pobresa i la discriminació, l'augment del seu nivell d'ocupabilitat, formació i qualificació professional, l'accés als serveis públics, la inclusió en la comunitat educativa i millorar la imatge social negativa i estigmatitzada que pateix la població gitana, així com també afavorir la participació de les dones gitanes en l'àmbit públic, en el mercat laboral, social i educatiu. Recordar també
Com saben, que el govern del Botànic està compromès amb este col·lectiu i per això som el primer govern valencià que hem treballat junt amb la societat en la primera estratègia valenciana per a la igualtat i la inclusió del poble gitano, ferramenta transversal per avançar en la inclusió d'este col·lectiu. El Pacte del Botànic, governat per a les persones, Conselleria d'Educació, Investigació, Cultura i Esport, el Consell ha aprovat un decret per al qual es declara bé d'interès cultural immaterial la tradició musical popular valenciana materialitzada per les societats musicals de la comunitat. Les bandes de música valencianes han sigut i són un dels principals agents de conservació i potenciació del patrimoni cultural valencià. Es tracta d'un fenomen associatiu extraordinari i una mostra de diversitat i riquesa cultural present en tot el nostre territori com a unió social articulada al voltant de la música. Una unió democràtica oberta a tota la població amb vocació de transmissió i salvaguarda de la cultura pròpia i les nostres formes de ser i sentir. La importància i la interacció entre elles es va plasmar en la fundació de la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana el 1968, una entitat que, per tant, compleix enguany 50 anys i compta amb un total de 547 societats musicals associades que aglutinen 40.000 músics, 60.000 alumnes i 200.000 socis. Avui el Consell aprova este decret declarant bé d'interès cultural immaterial esta tradició musical popular valenciana i estableix mesures de protecció i salvaguarda del bé com la de fer tasques d'identificació, descripció i investigació o velar pel seu desenvolupament i la seva pervivència. La Generalitat Valenciana ha agraït aquest cap de setmana també als cossos de seguretat, els diferents cossos que vetllen per la seguretat de la població civil, precisament eixa tasca, tot en una cerimònia en la que diferents membres del cos de protecció civil han sigut guardonats per eixa tasca. El Centro de Coordinación de Emergencias del 112 de l'Eliana ha acogido la entrega de distinciones de la Generalitat al mérito en protección civil. Al acto ha asistido el presidente, Ximo Puig, acompañado del director general de la Agencia de Seguridad y Respuesta a las Emergencias, José María Ángel, junto a otras autoridades. Puig ha agradecido a las fuerzas de seguridad y emergencias su trabajo protegiendo a la sociedad y ha alabado sus valores de solidaridad, compromiso y civismo. Es un gran día para la sociedad valenciana porque homenajea a aquellos que mejor representan, como les decía, la imagen de esta comunidad. La reputación de esta comunidad son las personas, las buenas personas que trabajan por los demás. El jefe del Consell ha entregado medallas de oro, plata y bronce al mérito, menciones de honor y felicitaciones a miembros de diferentes servicios de rescate y emergencias, incluidos la Guardia Civil, los cuerpos de bomberos, la Policía Nacional y Local o los voluntarios de Protección Civil. Amb aquesta informació que els acabem de contar, donem per acabada una nova edició d'Informatius TVA. Estem a jornada de dilluns, dia 28 de maig. Encetem nova setmana després d'haver repassat tota l'actualitat de les nostres comarques. Nosaltres ja sabem, demà a partir de les 8:30 els esperem de nou ací, a sa casa, a l'única televisió de les comarques interiors de la província d'Alacant per a repassar tot el que ens deixa darrere ací la jornada de dimarts. Es queden de seguida amb l'actualitat meteorològica i demà, com sempre, a partir de les 8:30. Recorden, ens esperem ací a sa casa, TVA. Hola, què tal? La semana arranca en la provincia de Alicante con perspectivas de inestabilidad, continuando con la tónica que comenzamos a finales de la semana pasada. ¿Qué es lo que ha pasado en las últimas horas? Como vemos en las imágenes del canal infrarrojo, la nubosidad ha sido variable en la península. A partir del mediodía, las nubes han crecido con fuerza y las tormentas han descargado en el interior y en zonas de montaña. En el mapa isobaras previsto para el martes al mediodía, vemos que en la península tenemos una situación de cierta indefinición, es decir, pantano, las isobaras están muy separadas. Por tanto, por la mañana los vientos serán flojos y variables y a partir del mediodía entrará la brisa. También se puede apreciar que tendremos una línea inestable en el norte y en el este. La clave para entender la situación la tenemos en altura. Durante el martes estaremos bajo lo que se conoce como una vaguada, que se trata de una lengua de aire frío en capas medias y altas, y que suele estar asociada a inestabilidad. Junto con el calor y la convergencia de vientos en superficie, ayudan a que tengamos tormentas a partir del mediodía. Además, al igual que durante el fin de semana, algunas de esas tormentas podrían ser localmente fuertes. Por tanto, ¿qué esperamos para el martes en la provincia de Alicante? Tenemos que dividir la previsión en dos partes.
Por la mañana esperamos una situación relativamente tranquila, con algunas nubes bajas en el litoral, mientras que en las montañas empezarán a crecer algunas nubes de evolución. Durante la tarde la situación cambia. Esperamos tormentas que serán más probables en el medio y alto Vinalopó y también en zonas de montaña del norte de Alicante. En el litoral, en principio, esperamos una situación más tranquila. Las temperaturas bajarán ligeramente. Los valores diurnos más elevados superarán por poco los 25 grados, mientras que por la noche las mínimas rondarán entre los 16 y los 18 grados en el litoral, mientras que en el interior oscilarán entre los 11 y los 13. El viento predominará de levante, en general soplará flojo. Como les comentábamos antes, atención a las tormentas a partir del mediodía. Durante el martes, las tormentas podrían entrar desde La Mancha y desde el altiplano de Jumilla y Ecla, y en principio la circulación será más favorable para que las tengamos en el medio y alto Vinalopó y en zonas montañosas del norte de la provincia. Esta situación es una lotería y en algunas zonas no lloverá nada y en otras zonas muy próximas sí que lloverá con intensidad. En cuanto al estado del mar, en general va a estar bastante tranquilo, ya que el viento va a soplar de levante, pero lo hará flojo. En principio, será difícil que las olas superen el medio metro en las costas alicantinas. Y para acabar, les dejamos unas fotos que nos mandan nuestros seguidores y que reflejan este ambiente tan variable que estamos teniendo durante los últimos días en la provincia de Alicante. Empezamos con esta espectacular fotografía del domingo por la noche que nos manda Rubén desde Torrevieja, donde las tormentas del interior llegaron debilitadas. En otros puntos de la provincia, la situación estuvo más tranquila, con algunas nubes bajas enganchadas a las sierras, como vemos en esta foto de Paco. Y para acabar con el repaso de imágenes, les dejamos esta fotografía del amanecer del lunes desde Benitatxell, donde a primera hora teníamos pocas nubes. En definitiva, tendremos que estar pendientes durante las próximas horas de las tormentas en el interior. Esta situación de inestabilidad se mantendrá hasta el miércoles. A partir del miércoles parece que la situación ya va a estar un poco más tranquila y que las temperaturas subirán. Esto es todo por hoy. No se olviden de seguir el estado del tiempo en el Facebook del Laboratorio de Climatología y en Alicante TV.